les transicions de gènere en la nostra societat tradicionalment les hem pensat com un fet excepcional, com una cosa particular que li ha passat a una minoria de la població que ha tingut la mala sort de trobar-se atrapada amb aquest malestar tan important respecte al gènere amb el que va ser socialitzada, i sempre ho pensem en contraposició a tota una resta de la població que estaria confortable, que estaria en un lloc estàtic i que no transita i no es mou, no? I a mi em sembla que aquesta idea no ens ajuda a entendre tot el que en el fons està passant, que és que ni les transicions de gènere són un fet excepcional, ni en el fons és interessant contraposar el trànsit a aquesta suposada estaticitat en la qual estaria la majoria de la població. Llavors, a mi el que em sembla interessant és pensar no tant el cas particular de la gent que fa transicions de gènere, sinó què ens diu de la nostra societat que pensem d'aquesta manera aquests moviments. I per aterrar-ho en una cosa molt concreta, diria que lluny d'haver-hi una gent que fa transicions i una que està estàtica, en el fons les transicions tenen alguna de relacional. I és que les persones que aparentment no fan transicions de gènere tota l'estona estan fent moviment respecte a la normativitat. El que passa és que no canvien de gènere i no és molt espectacular. Però la majoria d'homes i dones negocien cada dia amb les normes de gènere sobre fins a on arriben, on no arriben, què els fa sentir bé, què no. I crec que al final l'experiència trans és un mirall superinteressant en el qual podríem pensar-nos com a societat. I ens ajudaria també a entendre que efectivament tothom està en moviment. El que passa que alguna gent fa unes trajectòries que considerem molt extremes, però en el fons tothom està constantment negociant amb aquesta norma. No hi ha ningú que estigui estàtic. I jo crec que aquesta és la pregunta més interessant. Més enllà de pensar la gent trans com una gent que li ha passat una cosa particular, pensar com tothom, homes i dones, la gent, negociem amb les normes de gènere. I aquí, doncs, bueno, des del noi que ara mateix està en un gimnàs fent abdominals, està fent un moviment respecte al gènere per assimilar-se més o menys a un codi normatiu, una noia que està maquillant-se ara mateix a casa seva està fent una negociació més o menys... No hi ha res de natural aquí. Hi ha moviments respecte al gènere, però no els pensem com a transicions. Jo crec que un dels fenòmens més interessants que passa quan un es mou del territori que li toca és que te n'adones de quant de teatralitat i de ficció hi havia en la creença de que aquell era l'únic lloc on tu podies habitar. I aquí també entra com una conversa que és molt sorprenent i que en l'experiència de la gent trans també és molt interessant, no? Però, de nou, intentem pensar què podem aprendre d'aquests relats traslladant-ho a la societat en general, no? Però per exemple, aquesta experiència de molta gent que fa transicions de gènere perquè s'identifica com a home o com a dona, llavors fa aquest moviment de viure socialment en un altre gènere, i un cop està vivint ja socialment en aquest altre gènere amb el que s'identifica, de cop se n'adona que allà també hi ha coses que no li encaixen. També hi ha normes, també hi ha coses que, bueno, igual jo m'identifico com a home, però aquestes normes de la masculinitat n'hi ha algunes que preferirien no haver de sostenir. O m'identifico com una dona, però, home, si dona vol dir aguantar tot això, no ho sé. I llavors, un dels aprenentatges que un adquireix en aquests moviments és adonar-te'n de tot el que hi havia de construït a un costat i a l'altre, i de quan en la projecció també hi havia construït. I això, si ho pensem en gent que no necessàriament fa un trànsit d'un gènere a un altre, sinó que es mou d'un lloc a l'altre, podríem posar molts exemples de que dintre d'una mateixa categoria de gènere, algú que ha nascut home i viu, socialitza en masculí, el dia que descobreix que, efectivament, molts dels homes amb els quals s'emmiralla, per ser aquest tipus d'homes, han de fer enormes esforços, enormes sacrificis. I jo crec que és aquí on tu veus que, bueno, es paga un preu per representar de la forma més correcta ser un home o una dona. Per ningú és intuïtiu. Tothom ha de fer coses que no són molt còmodes. I jo crec que en aquests moviments una de les coses més importants que guanyem és que de cop es fa evident que l'ideal és inassumible per tothom. I això també és molt alliberador. Jo no estaria inclinant-me cap a hem d'acabar amb les categories perquè efectivament encara expliquen molt a la gent. La gent necessita categories per explicar-se constantment en una societat que si tu no poses aquesta paraula et fa la pregunta. O sigui, nosaltres vivim en societats que quan anem a pixar ens pregunta la societat, però vostè qui és? I llavors, en funció de qui siguem, no anem al mateix lloc al lavabo. A dintre del lavabo hi ha exactament la mateixa arquitectura, hi ha una tassa, tot és igual,
Però per una cosa tan bàsica com anar al lavabo, jo he de preguntar a la gent qui és. Doncs vol dir que la nostra societat té una tensió amb això. O sigui, tota l'estona reprodueix aquesta norma i ubica la gent en llocs. Ara bé, efectivament, en els darrers anys hem vist, com la proliferació d'aquestes categories ja no ve dictada per la ciència mèdica, sinó que ara és la pròpia societat, i això les xarxes socials hi tenen un paper molt important, que ha començat a crear les seves pròpies paraules. I per això la proliferació de paraules i de categories identitàries a l'infinit, no? 5.000, 6.000 identitats de gènere disponibles. I aquí sí crec que ens hem de preguntar a què respon això. A quina manera d'entendre la identitat respon una forma de pensar la identitat on n'hi ha una per cada individu. Perquè això és bastant contradictori. Una identitat és per excel·lència algo que no et defineix a tu, sinó que sempre és una ficció que tu no esgotes. I és com si haguéssim entrat en un marc on tothom té una paraula per ell. Clar, la identitat per excel·lència és una paraula per un grup de gent. Entre aquesta gent, la gent no és igual. Sempre hi ha punts foscos, sempre hi ha, o sigui, dintre del grup que anomenem homes, aquella gent entre elles és superdiferent. La paraula home no els explica. És una metàfora problemàtica i simbòlica. Ara estem entrant en una lògica de no, és que jo he de trobar la paraula exacta que em defineix. I això que veiem en les poblacions LGTB, i llavors diem, però, hòstia, vols dir que no m'han embogit? En comptes de mirar què està passant aquí, ens hauríem de preguntar què ens diu de la nostra societat. I jo crec que ens diu és un mirall de la societat en la que vivim. Nosaltres vivim en societats que estan esdevenint cada vegada més llocs on el subjecte necessita moltes categories identitàries per poder dir qui és. I sobretot respecte al que és més que al que fa. Això pot tenir coses bones i coses dolentes, però en comptes de dir però què li passa a aquesta gent que està creant tantes categories, la pregunta és al revés. Però què li passa a la nostra societat que genera el símptoma de que la gent necessita 300 categories per explicar qui és? I jo crec que nosaltres ara només veiem el símptoma, que és, tota aquesta gent, sobretot entre la gent jove, cada cop té 5 o 6 categories per explicar qui és. Quan fas un taller amb adolescents i fas una ronda de presentacions i et quedes estupefacte de la quantitat de cognoms que té cadascú. Però en comptes de pensar que a aquesta gent li ha passat alguna cosa, pensem en quina societat es va socialitzar aquesta gent que ha après que per explicar-se ha de fer aquests processos. Llavors, crec que més enllà del símptoma, jo crec que és una deriva problemàtica perquè entra en una lògica profundament individualista i molt poc en relació a l'altre. Si la identitat és una cosa que depèn només de mi i que n'hi ha una per mi, vol dir que la identitat ha deixat de ser alguna en relació a l'altra. I és un marc de la identitat que pot ser problemàtic, no? Perquè llavors, com et vincules als altres si ningú és igual a ningú i tothom és molt diferent? Però també hem de poder trobar en què tenim en comú. I ara estaríem en una deriva que té més a veure amb què no tenim en comú. Per què jo soc diferent a tu? Crec que això ens diu coses de la societat en la que vivim, no de les poblacions LGTB. Això els hi passa a aquests. En l'àmbit de la salut mental hi ha una proliferació també d'autoidentificacions amb categories diagnòstiques que no havia existit abans. Tu avui vas a un institut i hi ha molts adolescents que tenen el DSM a la boca i que et poden dir tinc fòbia social, tinc ansietat, tinc depressió, jo soc un TDAH o tinc un aspecte autista. Què ens diu de la nostra societat que les generacions més joves necessitin etiquetar-se, identificar-se amb tantes coses? Jo crec que, entre altres coses, té a veure amb que en la identitat hi ha la possibilitat d'una certesa i que el món que habitem és cada vegada més incert. Llavors, almenys en aquestes identitats hi ha alguna que jo puc controlar. Hi ha alguna que sí que depèn de mi, davant d'un món incert des de totes les perspectives, en guerra, en crisi climàtica, amb les categories home-dona en plena, diguéssim, davallada perquè són molt qüestionades. Doncs davant de tota aquesta incertesa, casualment, molta gent busca el refugi en trobar qui és ella. Jo crec que aquí hem de tenir una conversa més àmplia de què ens diu de la nostra societat. És un lloc on la gent pot ser lliure, pot explorar qui és, amb llibertat? Probablement no, perquè hi ha molta incertesa, hi ha molta precarietat. Llavors la gent on es pot refugiar? A vegades en ella mateixa. I això no ens ajuda per cohesionar-nos com a societat, per viure entre nosaltres. Penso que una de les converses interessants que, de nou, el mirall de la transició de gènere ofereix a la societat per parlar-ne és el paper que té la tecnologia amb obrir la porta a vides possibles que clarament en altres escenaris no ho serien i tot el que queda barrejat allà. És a dir, com les nostres societats es relacionen amb les tecnologies de modificació corporal, crec que en si és una conversa. Nosaltres la tenim respecte al tema trans, i tenim molts debats sobre
què ens sembla que els menors accedeixin a tractaments hormonals, què ens sembla que la gent faci modificacions corporals per fer transicions de gènere. Tenim molt poc la conversa de què ens sembla que hi hagin cirurgies de reconstrucció de tableta abdominal, que fan molts homes, què ens sembla la cirurgia estètica, què ens sembla les tecnologies, que potser estan més associades a l'estètic, però del tatuatge i del piercing, què ens sembla... I la tecnologia va guanyant terreny mentre no tenim la conversa respecte als malestars estructurals. La tecnologia va guanyant terreny en resoldre a curt plaç el malestar, alhora que habilitar un lloc de millora de la vida per molta gent. Un cas paradigmàtic que trobo que està bé portar en conversa és la indústria de la reproducció assistida. O sigui, és una tecnologia que alhora que habilita una possibilitat que fa feliç a molta gent, en el fons segurament també participa de no posar en qüestió, bueno, però per què la gent està arribant a tenir fills amb 40 anys o amb 45 anys? Bueno, aquesta conversa... La tecnologia va tan per davant que segurament és molt difícil tenir la conversa perquè ja hi ha una resposta tecnològica que segurament en els propers anys començarà la conversa respecte als enormes malestars que genera, l'expectativa que genera, el patiment que implica, l'extrema domesticació del cos que suposa per moltes dones sotmetre's a aquests procediments, no? Però crec que com a societats, sent que la tecnologia millora la nostra vida en molts aspectes, per començar a salvar vides, o sigui, això és el punt 1, jo sempre penso que en algun punt hem de tenir una conversa ètica sobre la tecnologia. La tecnologia està ja, segurament, en el mercat privat i estarà durant molt de temps, però nosaltres com a societats, què pensem de que la tecnologia sigui l'única resposta que donem com a societats al malestar de la gent? No hi ha altres respostes que potser haurien d'estar activant per generar això, és a dir, el malestar amb els cànons de bellesa físics, que genera molta gent molt patiment i que genera molta gent un esforç molt fort per assemblar-se a un cànon de bellesa determinat. Tota la gent que estem ara aquí mirant això o parlant, tots estem sotmesos a això. Hi ha una tecnologia disponible que podria fer que un tingués un cos una mica millor segons el cànon de bellesa. Però com a societat hauríem d'estar tenint urgentment la conversa de com transformem i flexibilitzem el que es considera la bellesa. Aquesta conversa no l'acabem de tenir. En canvi, la tecnologia ja ha ocupat tot l'espai. Som un dels primers països del món en cirurgia estètica, som un dels primers països del món en turisme reproductiu, efectivament cada vegada més gent fa servir la tecnologia per fer transicions de gènere. Bueno, això està molt bé, com crec que queda clar, crec que no es tracta de responsabilitzar l'individu que fa servir la tecnologia, però crec que com a societat ens hem de preguntar però quin nivell de malestar està sostenint la gent que necessita fer modificacions corporals o accedir a procediments tecnològics perquè sent un enorme malestar de no poder viure com voldria viure. Llavors la tecnologia sempre és aquesta tensió i si no posem atenció en tenir una conversa ètica sobre, vale, però el malestar al qual respon aquesta tecnologia, quin era el seu origen? Perquè si té a veure amb la nostra cultura i la nostra societat, llavors també hem de fer efectives polítiques públiques, recursos, cultura, per intentar fer, diguéssim, atenuar aquest malestar. I llavors no estem aquí, no? Estem en una societat que aposta per la tecnologia i que té una enorme dificultat per la tecnologia en tants àmbits, no? Els psicofàrmacs també són una tecnologia. Bueno, doncs, en fi, segurament atenuen el nostre malestar, però la pregunta és, però què ens fa estar tan malament? I, evidentment, la tecnologia és més econòmica, és més rentable i està privatitzada. I llavors, doncs sí, en l'Utrans es veu molt paradigmàticament, però crec que, a més, l'Utrans té una particularitat superinteressant, i és que és de les poques vegades que la tecnologia entra per la sanitat pública. Això també ens hauria de fer preguntes, no? Però per quina diferència hi ha entre algú que per estar en un cos que estigui a gust ha de treure's aquest òrgan i algú que no està fent una transició però li passa que per estar a gust necessitaria també fer aquest tipus de cirurgia. Per què les hem pensat de forma tan antagònica? Per què una és una cosa que és un capritxo i l'altra és una cosa vida o mort? Bueno, també potser hem de poder tenir una conversa on són malestars que són de les mateixes famílies i hem de veure com els podem conceptualitzar. Però la tecnologia és un dels reptes bioètics més importants per mi en els propers anys, en els quals es farà evident si les nostres societats aposten per reduir el malestar de la gent transformant les estructures o aposten perquè la gent es busqui la vida transformant-se ella mateixa.